Hola, soc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per conèixer el món del circ. Necessitem imatges del circ, buscar informació sobre el circ i fer-nos unes fitxes tècniques que ens ajudaran a l'hora de l'exposició. Ens farem també uns cartellets amb els rètols i els títols i una mica d'imaginació. Per començar, ens preguntem què és el circ, a on el fan i qui fa el circ. Qui són els personatges del circ? Què és un circ? Un circ és un art escènica que produeix espectacles incloent acròbates, malabaristes, pallassos, mags i altres intèrprets d'alguna de les seves disciplines, que de vegades es barregen entre elles o amb altres arts escèniques, com la dansa contemporània, el teatre físic, l'òpera, etc. Com tots els espectacles, es desenvolupa de forma diferent depenent de a qui va dirigit. Pot anar dirigit a un públic infantil, adult o també pot usar-se de manera social, per exemple, ajudant a pobles que s'estiguin recuperant de la tristesa i el xoc que els ha provocat una guerra recent. La carpa. Els espectacles de circs més típics es poden presentar al carrer, en carpes o en sales. Les sales poden ser teatres i altres tipus de sales d'espectacles, o bé altres llocs, com escoles, museus, etc. Existeixen sales dedicades especialment a espectacles de circ, que disposen d'escenaris alts, per exemple, per poder fer acrobàcia. Són els teatres circ. Bé, i ara anem a veure els personatges del circ, qui són i què fan i què necessiten per fer-ho. Aquí tenim el director. Hola, jo sóc el director del circ o el cap de pista, és a dir, el que organitza els números de la funció i els presenta al públic, diu que s'ha de fer. El director. I necessito això, un micro altaveu per parlar perquè em sentin bé. Un altre. Els músics. Nosaltres som els músics del circ. Els músics del circ podem tocar diferents instruments com el contrabaix, la guitarra, el trombó o d'altres com el saxo, la trompeta, l'acordió i també cantem, sí. També cantem moltes cançons. Posarem aquí. Bé, i per fer la nostra feina necessitem això, els instruments. I el micro perquè ens sentim bé. Un altre. Hola, som els trapezistes. Nosaltres ens enfilem a dalt de tot de la carpa del circ, ens pengem d'una mena d'engronxadors que es diuen trapezis i fem tombarelles en l'aire. Sí. A sota tenim una xarxa per si caiem, que no ens fem mal. Necessitem el trapezi i la xarxa. Un altre. Jo sóc l'home forçut. Tinc molta força i aixeco unes peses que pesen molt. Forçut. Necessito això, les peses que pesen per aixecar-les. Poca cosa més. Un altre. Hola, sóc el màgic o mag. Em diuen mag o em diuen màgic, perquè jo faig màgia. Sí, màgia. Tinc una vareta màgica
tinc un barret de copa i també de vegades faig servir mocadors de colors, cubs, cordons, algun animalet com un conill o un colom que faig aparèixer de dintre del barret i faig màgia. Un altre. Nosaltres som els malabaristes. Sí. Ens enfilem a bicicletes que només tenen una roda i fem joc, juguem a tirar en l'aire pilotes o bitlles o altres coses, platerets, sí, i no ens cauen a terra, no? Juguem amb ells, sí, i no ens cauen a terra. Hola! Nosaltres som els equilibristes. Sí, fem equilibris. Per exemple, caminem a sobre d'una corda fluixa sense caure. Sí, de vegades portem coses a les mans, com paraigües o una barra, o simplement obrim molt els braços per poder aguantar bé l'equilibri. Sí, i de vegades ens enfilem una sobre l'altra per fer-ho més difícil encara. La paraula saltimbanquis es refereix a aquesta mena d'artistes, els malabaristes, els equilibristes, els trapecistes que fan jocs amb el cos, però se sol utilitzar quan l'espectacle es fa a l'aire lliure. La paraula saltimbanquis per a aquesta mena d'artistes. Un altre. Hola, jo sóc el domador. Sí, domador d'animals, clar. I per això, per domar els animals, tinc un fuet o xurriaca, perquè amb el fuet els hi pego, o si més no faig soroll perquè s'espantin. I tinc un aro perquè de vegades els faig passar per dintre l'aro, el cercle. Sí. Que quins animals? Lleons, tigres o gossets i elefants, sí. Bé, però us he de dir que aquí a Catalunya no hi ha animals en el circ. No, ja fa alguns anys que ho van prohibir perquè diuen que els animals en el circ doncs, no viuen amb llibertat i els hi fem fer coses que no els hi toquen. Un altre. Nosaltres som els xanquers, o xanqueres en aquest cas, que vol dir que caminem sobre xanques. Per això som tan alts, els xanquers, o altes. Sí, les xanques són com unes sabates, però que estan a dalt d'un pal molt alt, i aleshores doncs caminem així a sobre les xanques, sense caure. Sí, i així ens veu tothom des de qualsevol lloc, els xanquers. A veure si sabeu qui som nosaltres. Segur que sí, segur que ens coneixeu, Sí? Som els pallassos. Pallassos i pallasses, Sí. Al circ sempre hi ha pallassos i pallasses. I els pallassos i les pallasses, què fan? Doncs fan riure a la gent. Sí. Com ho fan? Doncs de moltes maneres. Sí. A vegades toquen instruments o fan equilibris i malabarismes també, sí. O expliquen coses, expliquen històries, o fan mímica. Hi ha pallassos de diferents tipus. Però si voleu una mica més difícil, anem a veure el circ a casa nostra. El circ més clàssic es presenta en l'interior d'un gran envelat que s'anomena carpa i que ja n'hem parlat abans. Dins de la carpa hi ha la pista o pistes, perquè de vegades en té més d'una. La pista és això
aquesta part circular que hi ha aquí al mig i és on es fa l'espectacle. Si n'hi ha més d'una, doncs vol dir que fan més d'un espectacle alhora. Després també hi ha les grades, que són aquests bancs esglaonats, i les llotges, que hi ha cadires pel públic. En l'actualitat existeixen carpes de circ estable, fixos geogràficament, però en altres ocasions el circ continua amb el seu caràcter passatger, és a dir, que van d'un lloc a l'altre. Serien els circs ambulants. Si van amb caravanes o vagons i van d'un lloc a l'altre. I pot ser anunciat per una desfilada avisant que el circ està arribant a la població. Fan una desfilada i avisen que faran un espectacle dins la carpa. Escenografia. En el circ no hi ha decorats. Veieu? Això és el circ. No hi ha decorats en el sentit teatral del terme. L'escenografia queda reduïda a la mínima expressió i no és freqüent que figurin els crèdits. Llavors, els artistes de circ han de fer d'escenògrafs dels seus números. Així doncs, és alhora comediant, músic, malabarista, fonàmbul. Tant dins les 4 disciplines bàsiques del circ, com són manipulació d'objectes, acrobàcia, ensinistrament i clown, com a la seva intersecció, també a través de diferents hibridacions amb la dansa, el teatre, les arts plàstiques, el circ va prendre partit per qüestionar l'espai. La pista, la tela, els pals i els seients, els aparells de l'espectacle, constitueixen una escenografia assumida, una disposició i una relació amb l'espectador. Entre l'escenografia i l'espectacle del circ es tracta sobretot d'una col·laboració activa, ja que l'espai, lluny de ser un simple contenidor, exerceix una funció determinant tant a la fase de concepció com a la de recepció. O sigui que, com veieu, l'espai és tot lliure, la pista, i el públic està molt a prop, està tan a prop que hi ha una relació molt important de l'artista amb l'espectador. Per tant, és una manera diferent de fer espectacle, no com en el teatre. Història. El circ romà, circus en llatí, era un edifici d'oci romà que servia per a fer curses de cavalls i carros, bigues o quadrigues. No s'hi feien lluites de gladiadors, que se celebraven a l'amfiteatre. Era un edifici rectangular, com veieu, en forma de rectangle, amb un costat curt semicircular. Al centre es construïa una balustrada que dividia l'edifici pel centre, que es diu espina, i les grades estaven recolzades en una estructura feta amb arcades. Seria això i això, on hi havia el públic. S'hi celebraven els anomenats Jocs Circenses. Circ romà, el nostre avantpassat del circ. I això passava a partir del segle VI abans de Crist. I es deia circ perquè les curses es feien en cercle. El circ és gairebé tan antic com la civilització mateixa. La concepció occidental del circ s'inspira d'una banda en el circ romà, com ja hem dit, i de l'altra en els trobadors i els joglars de l'edat mitjana. Un trobador és un poeta cantautor de l'edat mitjana que crea composicions literàries i musicals destinades a ser difoses pel cant dels joglars. Els joglars eren normalment de procedència humil, tot i que eren molt apreciats pel tipus de feina que elaboraven, distreure mitjançant una activitat
culte. Els joglars cantaven cançons acompanyats d'instruments musicals i sovint també feien mímica, malabarismes i números de màgia, i de vegades també portaven animals ensinistrats, com ara ossos o lleons. Els trobadors i joglars de l'edat mitjana. El circ modern. El circ modern va néixer a Anglaterra durant la dècada del 1770, quan Philip Astley, un cavaller i veterà de la Guerra dels 7 anys, va portar elements circenses, acrobàcies, pallassos i cavalls galopant en cercle en una pista circular a la seva escola d'equitació, prop del pont de Westminster, a Londres. És el circ modern. I això era Anglaterra, 1770. Els cavalls anaven donant voltes en cercle. Els circs catalans. L'arribada a Catalunya fou a mà de la companyia del francès Jean Gladys Coleman a finals del segle XVIII i posteriorment de les companyies franceses i italianes a inici del segle XIX. Entrats al segle XX, l'espectacle circense va recórrer ininterrompudament tot el territori i un sens fi de grans i petits circs ambulants van visitar centenars de viles. Com a circs catalans destacarem els d'Andreu Ribel, els de la família del pallasso Andreu Ribel, que és el Charlie Ribel, el circ Relull, també de la família Relull, el circ Cric, que va ser fundat el 1981 per Tortell Poltrona, i finalment el circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris, a Barcelona, que també té una escola de circ. Però si voleu una mica més divertit, anem a parlar de què és un pallasso, quins tipus hi ha, i coneixerem alguns pallassos i pallasses famosos. Un pallasso és un actor que es dedica a fer riure als altres mitjançant bromes i acudits. Podem distingir-ne diversos tipus segons el rol que incorporen. Ara en parlarem. És diferent del còmic humorista, és a dir, hem de diferenciar-los, que basa el riure en els jocs verbals, perquè el pallasso està associat a un aspecte extravagant, ple de colors i exageracions, i les seves actuacions inclouen gestos, interaccions amb el públic i referències al circ. El pallasso prototípic porta la cara plena de maquillatge de colors, destacant el blanc per fer visible les seves expressions de bell lluminescent, amb un gran nas vermell a joc amb els sabatots. De vegades du perruca, un gran somriure dibuixat i la roba plena de pedaços i butxaques d'on treu artilugis per divertir la gent, especialment els nens. Com a habilitats complementàries sol saber tocar un instrument, com el saxo alt, majorment, amb so peculiar molt allunyat del jazzístic. Fer figures amb globus, fer equilibris i torsions. L'humor del pallasso és l'anomenat blanc, basat en caigudes, en acudits senzills i en el mim. El seu origen històric està en el clown o graciós del teatre i els bufons medievals. Com a especialitat, els seus orígens en la comèdia de l'art i les arrels en les comèdies gregues. Per tant, té el seu origen en el bufó medieval, el Pierrot i l'Arlequí. Anem a veure ara els tipus de pallassos actuals. El clown, també anomenat blanc, cara blanca, Pierrot enfarinat i llest. Nascut a Anglaterra a mitjans del segle XVIII per Giuseppe Isoe Grimaldi, sol anar maquillat de blanc i enfundat en un elegant vestit lluentós.
d'aparença freda i llunar, representa la llei, l'ordre, el món adult, la repressió. Característiques que no fan sinó realçar el protagonisme de l'August, el company. Titat Craconi, com a exemple a casa nostra. L'any 1995, Jaume Matell, Tortell Poltrona i Montserrat Trias, Titat Craconi, tornaren a reprendre l'activitat del Circ Cric com a companyia estable, que, com us he explicat abans, va començar el 1981, però després van tenir alguns problemes. Després que Poltrona fundés el mateix any Pallassos Sense Fronteres. Amb dos pallassos van fundar el CRAC, el Centre de Recerca de les Arts del Circ, un espai fix i seu de la pròpia companyia a Sant Esteve de Palautordera, Vallès Oriental, amb el qual assessoren nous artistes i produeixen obres pròpies. L'any 2005 el Circ Cric fou guardonat en la seva primera edició amb el Premi Nacional de Circ concedit per la Generalitat de Catalunya. Un altre tipus, l'August. També anomenat ximple o babau, és extravagant, absurd, murri, trapella, sorprenent, provocador. Representa la llibertat i l'anarquia, el món infantil. Vestit de qualsevol manera, sovint porta un característic nas vermell postís i grans sabatasses. L'August es diversifica en múltiples categories, algunes de les quals les expliquem a continuació. Diverses llegendes coincideixen a fer néixer el personatge al Circ Renz de Berlín, el 1865, encarnat per un tal August, un mosso de pista matusser i borratxo, d'aquí ve el nas vermell. En Tortell Poltrona, que és el company de Titat Craconi, del Circ Cric, que ja n'hem parlat abans, i coneixerem avui Pepa Plana. Pepa Plana, Valls, 2 de maig de 1965, és una actriu i pallassa catalana. Ha estat directora del Festival Internacional de Pallasses d'Andorra i un referent internacional com a clown femenina. Sense excloure l'espectador infantil, s'adreça també a l'espectador adult. És fundadora del grup Pretèrit Perfecte. Pepa Plana estudià a l'Escola d'Art Dramàtic Josep Yxart de Tarragona i es llicencià en Art Dramàtic a l'Institut del Teatre de Barcelona l'any 1989, una formació que complementà amb grans mestres d'això, pallassos. Més enllà de la qualitat dels seus espectacles i de l'acurada producció que es caracteritza, Pepa Plana representa un pas important en el món dels pallassos, la incorporació valenta i decidida d'un humor femení i la seva capacitat per capgirar la percepció habitual de les coses, pròpia dels estereotips de gènere. Així, sovint els seus espectacles exploren recursos dramàtics i caracterològics al servei d'una reinterpretació dels personatges femenins clàssics. Un altre tipus. Segon August, també anomenat Contraaugust o trombó. Tercer element d'un trio de pallassos que sol ampliar i trabucar els gags del primer August. Sovint és musical, o sigui que toca algun instrument. Avui coneixerem Miliki, que és el que toca l'acordió. D'aquests tres és el que toca l'acordió. Emilio Alberto Aragón Bermúdez, conegut artísticament com a Miliki, Carmona, Sevilla, 4 de novembre de 1929, Madrid, 17 de novembre de 2012, o sigui que fa poquet que ens va deixar. Va ser un pallasso, acordionista, compositor i cantant espanyol, conegut especialment per haver format part de Los Payasos de la Tele, pertanyent a la saga de la família Aragón, fill d'Emilio Aragón, o sigui que els seus pares també eren d'ací. El 1939 es va unir als seus germans Gabriel, Gavi, que és el que va de negre, que seria el pallasso clown, Alfonso, Fofó, que seria l'August, i per formar el trio de pallassos Gavi, Fofó i Miliki.
Van començar a treballar durant els anys 30 i es van mantenir diverses temporades en el Circ Prince de Madrid. Un altre tipus, l'excèntric. Evolució del personatge d'August, contraposat a aquest per la dignitat del seu capteniment i per la intel·ligència que demostra en enfrontar-se a les dificultats, que sovint resol amb una genialitat sorprenent. Es presenta sempre sol i normalment no parla. Com a oponents dramàtics substitutius del clown, usa els instruments musicals o els objectes amb què s'enfronta. Com a excèntric famós, avui coneixerem a casa nostra Charlie Rivel. Charlie Rivel és el nom artístic de Josep Andreu i Lasarre, Cubelles, 23 d'abril de 1896, Sant Pere de Ribes, 26 de juliol de 1983, o sigui que ja fa alguns anys que ens va deixar. Fou un pallasso català universal. Juntament amb els seus pares i els seus 5 germans, Maria Luisa, Polo, Renato, Marcel i Roger, van fundar una dinastia en el món del circ que encara avui dia segueix donant guerra. Va aconseguir fer-se un lloc entre les primeres figures del circ. Als 3 anys va debutar en el seu primer número còmic en el qual imitava un forçut. I 20 anys més tard imitava a Charlotte, de manera que sorprengué el mateix Charles Chaplin, que és el que feia de Charlotte. El 1954 va tornar a Barcelona per les festes de la Mercè com a figura del cartell de Circ Prince, convertit ja en Charlie Rivel, l'udolador que tots recordem. Els últims anys de la seva vida els dedicà a fer anuncis i esports publicitaris, sense deixar en cap moment els seus espectacles al circ com a pallasso. El seu últim moment estel·lar es produí l'any 1971 gràcies a la seva participació en la pel·lícula Els clowns, de Federico Fellini. Un altre tipus, el rodamón o tram, en anglès. Tipus d'August solitari, habitualment silenciós i amb pinzellades de marginat social. Charlotte és un dels més memorables personatges de Charles Chaplin, abans l'he anomenat, i una icona mundial de l'era del cinema mut. El sobrenom que va passar al català és d'origen francès, mentre que en anglès només s'utilitza l'original de Tramp, el rodamón traduït. Charlotte és representat per Charles Chaplin com un personatge maldestre i ingenu, però bon cor. Generalment un vagabund que s'esforça per comportar-se amb les maneres i dignitat d'un cavaller, malgrat la seva veritable posició social. No obstant això, encara que està disposat a acceptar qualsevol treball disponible, no deixa d'usar la seva astúcia per obtenir el que necessita per sobreviure i escapar de les autoritats que no suporten les seves malifetes. Charlotte és el personatge característic de l'etapa del cinema mut de Chaplin i va arribar a fer aparicions memorables en curtmetratges i llargmetratges com The Kid, 1921, La quimera de l'or, 1925, Llums de la ciutat, 1931 i Temps moderns, 1936. Chaplin va decidir retirar-lo amb el seu primer film parlat, El gran dictador, de 1940. Mim, del grec mimos, que vol dir imitador o actor. És una tècnica d'actuació dins de les arts escèniques que utilitza el gest, en concret la mímica, i no fa servir el llenguatge parlat. Exemples als Països Catalans són Vol ras i el tricicle, que és el que coneixerem avui. Tricicle són aquests. Tricicle és una companyia catalana de teatre gestual, on l'humor és la base fonamental de tots els seus espectacles. El seu sentit de l'humor universal i l'absència de text parlat a les seves obres els facilita l'exportació de les seves obres a tota mena de països. La componen 3 actors fundadors, Joan Gràcia, Carla Sanz i Paco Mir. El dia 1 de novembre de 1979 es va crear a Barcelona com a companyia gestual, representant petits esquetxos en carrers i espais alternatius. En aquell moment, els 3 components de Tricicle eren alumnes de l'Institut del Teatre de Barcelona, en les seccions de pantomima i art dramàtic.
El 4 de desembre de 2022 van interpretar l'última actuació al Gran Teatre del Liceu de Barcelona. Joan Gràcia, Paco Mir i Carla Sanz han abaixat el taló a 43 anys de trajectòria, o sigui, ja no actuen junts com a companyia. Un cop retirats dels escenaris, la Fundació SGAE escollí el tricicle per rebre el Premi Max d'Honor 2023 pels 43 anys de trajectòria de la companyia i per la creació d'un llenguatge escènic i un segell propis. I ara molta atenció perquè us faré un repte. En català, com en moltes altres llengües, la S pot sonar sorda, com pallasso, o sonora, com a trapezi. I la podem escriure amb S, però també amb altres lletres, com la C trencada, la Z, i dígrafs com la doble S o la SC. Si es tracta de la S sorda de pallasso, l'escriurem amb una sola S a final de paraula, entre consonant i vocals, i l'escriurem amb doble S entre vocals, amb la C trencada a final de paraula i davant de les lletres A, O, U. Amb la lletra C davant de les lletres E, I. I també ocasionalment la podem escriure amb el dígraf SC. Si es tracta de la S sonora, l'escriurem amb una sola S entre vocals i excepcionalment amb Z, també entre vocals, i amb la lletra Z a principi de paraula o entre consonant i vocal. A veure si sabeu totes aquestes paraules relacionades amb el món del circ, com s'escriuen i si la S sona sorda o sonora. Bicicleta, caseta, cèrcol, circ, equilibrista, escenari, forçut, llaç, malabarista, matalàs, mosso, músic, nas, peses, pista, presentador, sabates, saltimbanqui, trapezista, zebra i zou. I les solucions, com sempre, a la propera activitat. Us donaré els resultats al repte, els personatges dels contes de Nadal. La babushka és de Rússia, d'aquí, i la befana és d'Europa. Per tant, com que Europa queda aquí molt petit, doncs el tinc aquí en gran. Concretament d'Itàlia, aquí, a la bota. Un altre, l'elf del Papa Noel, és un conte dels Estats Units, una llegenda. Aquí, Amèrica, els Estats Units d'Amèrica. Ebenezer Scrooge, del conte de Nadal de Dickens, que és un autor anglès. Europa, Anglaterra, és aquesta illa, posem aquí. La Gerda, la protagonista del conte La reina de la neu, que és de Hans Christian Andersen, que és un autor de Dinamarca. A Europa també. En Lluquet i en Llucifer, del conte dels pastorets, d'en Folchi Torres, que és de Catalunya. Catalunya, posarem aquí baix. Jolopuke i Santa Llúcia són de Nadal als països nòrdics. En Jolopuke és de Finlàndia, bé, viu al Pol Nord, però és una llegenda de Finlàndia, aquí, Finlàndia, i Santa Llúcia a Suècia.
Gila és la mare dels 13 follets nadalencs d'Islàndia, que Islàndia és una illa d'Europa que estaria cap aquí dalt, aquí no es veu, ho posarem aquí dalt. Maria, la mare de Jesús de Natzaret, que és una història que ens expliquen els evangelistes a la Bíblia i va passar a Palestina. Palestina està aquí. En Pau i la Roseta són del conte del Tió de Nadal, que és una llegenda de Catalunya. Catalunya està aquí. Posem aquí. En Pol, el pingüí Fredolic, un conte de Walt Disney, que en Walt Disney és dels Estats Units, però en Pol viu al Pol Sud. Posarem aquí baix al Pol Sud. En Trencanous és un conte de Hoffman, que és un autor rus. És un conte rus. Posarem aquí a Rússia al costat de la babuixca. I l'últim, el vent. El vent, que és un personatge del conte del Petit Avet, que li trenca les fulles de vidre. El Petit Avet és de N. Wheeler, que és un autor francès. França està aquí, al costat de Catalunya. Quan tot s'enlaira, toco els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Quan tot s'enlaira, adéu.